But I know what it takes. Someone invaded by a mix of emotion. Hola, nens i nens de Sant Ramon, com esteu? Quants dies fa que no ens veiem, oi? I quants dies fa que anem al toca-toca? Molts, eh? Doncs mira, he pensat que podríem fer un toca-toca per tota la casa. Que us he fet un planell de totes les habitacions que anirem visitant i veure què podem experimentar i què podem fer. Avui a la cuina, amb tot el que ha sobrat del menjar, de les closques dels ous, la pell de plàtan, el marro del cafè, doncs es tritura ben trituradet, tot es fa ben petitó i... Aquest ja el vaig fer l'altre dia, s'aconsegueix adob per les nostres plantetes i així estaran contentes que tindran nutrients que s'ho menjaran i creixeran. Què us sembla? Com fer compostatge? Vinga, guapos, ara anirem per una altra habitació. Vinga, som al lavabo, a veure què podem experimentar aquí. Podríem fer a veure què sura i què no sura. A veure... Aviam. Ui, hi ha coses que suren i coses que no. A veure, vosaltres, com us va? Hem arribat a l'habitació. Què podem fer aquí? Doncs mireu, podem tocar totes les textures que hi ha del nòrdic, de la manteta, del llençol. I mireu què va fer el Teo. Una cabana secreta, un amagatall. Un cau per vosaltres. A veure qui se'l pot inventar. I per últim, què podríem fer? Doncs mireu, amb una tassa hi poseu aigua i sabó dels plats i una canya. Sortiu al balcó o a la finestra i amb les bombolles que es aniran escampant per tot arreu podrem fer contents a totes les persones que estan tancats a dintre casa. Què us sembla? Vinga, doncs, vosaltres també podeu provar diferents coses.